Val, doncs ara ja està, comencem. No res, era un poc per presentar l'últim tema, val? Perquè l'últim tema és un poc el... Fins ara era tot arribar a la matrona, no? Que era un poc el model de feminitat, i també les dones reals, però dient que sempre hem vist les dones des del punt de vista aristocratitzant i masculí del que havia de ser la bona dona i entre elles també n'hi havia antimodels i tal, però sobretot centrant-nos en la matrona. ¿Vale? Pues ahora anem a más allá de la matrona, mujeres marginadas, marginales e invisibles en la antigua Roma. És el tema que més m'agrada a mi, conste, que és perquè així són les dones que no comptaven a Roma, que eren moltíssimes, una animalada. ¿Vale? Ho dic per un poc presentar serien les dones que no entraven per una sèrie de raons. Quines raons? Pues, per exemple, el tema de ser majors, ¿vale? Las miradas sobre la vejez, insaciable y repugnante sexo en el ocaso de la vida, las betulae y la nusebria deshumanizada y marginal. ¿vale? El tema del edadisme. Què significa l'edadisme? Pues, la discriminació de les dones encara continua passant, no? El tema de un poc invisibilitzar o marginar el tema de les dones majors, ¿vale? El que s'anomena edadisme. En Roma també n'hi havia. Sempre hem de pensar que n'hi havia dones majors, per exemple, molts patricis recorden amb molta estima a la seva tata, val? Que era la que la va cuidar i moltes abueles que se dedicaven a cuidar els nets. Està clar que això sentia en estima, però en general, en el discurs oficial, les dones moltes vegades, si n'hi ha poemes que són salvatges, val? I sobretot quan se parla de sexe. Val? El tema del sexe serà pues, això, molt matxacat, el tema de les dones a última hora. I la nusebria també la dona borratxa. Apareix molt en Plaute, molt interessant el perfil no, de com... I també al mateix temps, no, pues, a banda de borratxa, pues, moltes vegades maga i bruja. En els marxes de Roma, el que passa és que de les esclaves n'hi ha molt poqueta cosa, perquè és que si no això seria ja un tema sencer. El tema dels esclaus i les esclaves, això és un tema sencer. Per tant, de les esclaves hi ha una mínima, sobretot referida a la sexualitat. ¿vale? El tema de pues això, que el pater famílies, pues, quan vol estar en... O quan un home, si vol estar en una esclava, pues, com no se considera persona, és el tema de les no persones. ¿vale? Les meretrices, pues imagineu-vos, no? Les que se dedicaven al treball sexual, pues imagineu. Les magues, ¿vale? El tema de la bruixeria, que sempre ha sigut com un estigma molt femení, mimes, bailarines i citalistes, que moltes vegades equivalien a prostitutes, i la festa de Flora i Venus Eriquina, perquè les prostitutes de les prostitutes, perquè en Roma també el que era la cultura popular, no la cultura aristocràtica, sinó la cultura popular, sí que dedica espai als marchants, val? Com és el tema de Flora i Venus Eriquina, no? I sí que n'hi ha unes festes super, bueno, a mi me pareix sempre superxulo, val? Però que estaven dedicades un poc a aquesta part alternativa i diferent, no? I després les solidaritats de l'estriba, de les lesbianes, val? N'hi ha un apartat també per a la sexualitat dissident. Ho dic perquè aquest és el tema que complementaria a nivell de com el blanc i el negre, no? I és un tema que a mi m'agrada molt i me sembla molt interessant. Això era el que volia compartir. Després aniré veient... Eva, una cosa. Comentàvem al principi, off the record, que aquestes coses d'online té un poc que vas fent feineta, però se perd un poc el feedback i la tertúlia, el comentari, el no sé què. Ara teniu l'oportunitat, per favor, abans de que... O Eva, si vols, comenta allò de final de curs, del curset. Clar, jo el que volia era un poc... preguntar, sí que podeu veure com va la marxa del curs, fer algun comentari que vos hagi sorprès, que vulgueu comentar-li a Eva que està així. Ara és el moment de fer tertúlia de cafè com si estiguérem presencials allí veient-nos, perquè ens televeiem. Però bueno, ara sense vergonya podeu llevar el micro i preguntar-li a Eva o fer-li... No una pregunta, un comentari que vulgueu fer. Jo, de fet, el que volia ara, un cop que presenta l'últim tema, que ja és l'últim i també el tema ja és que comenteu vosaltres i ja després parlem de la tasca final. Si és que jo molta cosa més no vaig... Al final sí que vull fer-ho, però primer preferís sentir a la gent si li agrada, si no li agrada, si li ha semblat interessant, coses. Si vos ha aportat alguna cosa, si ja ho sabíeu tot
si penseu que això és aprofitable per a l'aula d'alguna manera, tot el material que esteu veient i tot el que estem aprenent sobre la dona. No sé, qualsevol cosa que li vulgueu comentar a Eva, ara és el moment o calleu per a sempre. No cal que alceu la mà, podeu llevar el micro, que jo crec que se lleva on posa el micro. Si voleu, si no podeu, alceu la mà i jo vos dono pas, perquè jo tampoc... Bueno, pues si vols, després preguntem, Eva, després preguntem, com si fórem professor en No vas a clase de... preguntar nada de nada, ni nada, ni hacer ningún comentario, ni nada. No ho sé. La gent està molt tímida. A lo millor estem dormint ahir després de dinar i de la marxa d'avui, d'este matí. Pues hago yo, pues bueno, pregunto yo cosas. Ai, a veure, qui pregunta? Hola, la voz de Ultratumba. Per favor, Santi Carbonell, pregunta en grec, per favor. No m'ha posat la càmera perquè, mira, és que vaig en pijama. Me pareix perfecte, per això servir la costa... Perquè tinc un constipat que Déu i dic, tinc unes pintes horribles, però bueno, ja que ningú s'ha enceta la conversa. A mi m'ha paregut interessant, sí que és de veres, que això tindrien que ensenyar-nos-ho en la carrera, que ningú ens diu res de tot això i pressupost. No és que es puga portar a l'aula, és que s'hauria de portar a l'aula. No només el 8 de març. Ai, el 8 de març no, per favor, el 8 de març. Això com a mínim. L'altre dia comentava en la tertúlia que vam tindre el dimarts, no sé si heu vist la gravació, Lluís Amerino, que no es tractava ja un poc de tindre voluntat de que aparega la dona en el nostre clàssica, no? Grega i romana, i en este curs romana en les aules. És que hi ha com una obligació legal, ja sé que això no se pot obligar, no? Però l'alumnat sí que contempla, per favor, que ha d'estar present la dona. Fins ara estava un poc, no, molt amagada en els llibres de text. Ja vam veure que tenia, no sé si el 8% o aixina de cites de dones, no? Imagineu, el 92% d'homes i el 8% de dones. Ahí algo falla, no? I això ho haurien de fer i és una oportunitat, este curset fantàstica, no? Sí, Santi, jo estic d'acord. Això ens haurien de contar almenys algo en la carrera, alguna coseta, no? Encara que, clar, és tot traduir i qüestions de llengua, però de vegades no sabem qui hi ha darrere d'aquests textos, o almenys també que aparega alguna dona per ahí, no? Que puguem traduir a banda de Safo. És complicat, que les facultats se faça, perquè això, verdaderament, comença a fa relativament poc a ser una cosa acadèmica. Vull dir que això en el tema 1 s'explicava que tot el que m'ha arrossegat és un ensenyament també androcentrat i centrat sempre en els autors clàssics que són homes i normalment patriciat, que molt poques vegades hem treballat en les inscripcions, que quan se fa la pretensió ha sigut més la traducció que no pas l'estudi del que està transmetent. Això ho hem d'incorporar nosaltres, és que no n'hi ha molta més solució. Ara està canviant, m'imagino que la gent jove que comença a entrar en les facultats i les universitats i tal, sí que començarà a fer-ho més, però també és un punt de vista, i això no ho hem d'oblidar, que és un punt de vista de gènere. I n'hi ha molta gent que... Mira, vaig a contar una anècdota que me pareix molt graciosa. Un company l'altre dia, perquè estava tota la sala, el departament de llatí estava tot ple d'acadèmics masculins, homes. I les xiquetes van dir, ai, està tot lleno de hombres, no sé què. I jo li vaig dir al company, li dic, mira, me han dicho las nenas que está todo lleno de hombres. Digo, ¿podrías poner alguna académica? Ay, es que es muy difícil, no sé qué. Digo, hombre, pero alguna habrá. Y le ibas a decir, ¿y por qué no? Ay, pues es que no sé qué. Y digo, mira, la Maribel, que a mí... Y me dije, hombre, pero es que la Maribel es una divulgadora. Una divulgadora, la Maribel, que estamos mal de la cabeza. O sea, una divulgadora, pero si es una bestia parda del món romà. I és un poc per això, perquè és una dona feminista, que ha fet molts programes, però que té el Premi de Principi d'Astúries, vull dir que és una superacadèmica, però moltes vegades la gent major se queda la imatge i ho hem de fer nosaltres, no n'hi ha més. No podem fer una altra cosa. Jo estic utilitzant els mateixos temes en segon de batxillerat, perquè tinc una optativa de treball d'investigació
i m'està funcionant, i les mateixes qüestions, tot, estic fent com a vosaltres. I funciona, i sí que m'estan funcionant. Ara és un segon de batxillerat. I són els mateixos temes, però que el fet de treballar, igual que treballem les classes socials, jo m'imagino que en cultura clàssica treballeu les classes socials. Jo treballo molt, a mi és que crec que per entendre Roma s'ha d'entendre la jerarquia i també el tema de gènere. Pues igual que li dediquem molt d'espai a les classes socials i hem de dedicar molt d'espai al patriarcat, perquè no és parlar de les dones, és parlar de les dones i els homes, perquè és un sistema binari i hem de parlar de dones i d'homes, no és anem a fer-li un espai a les dones, sinó anem a veure aquesta jerarquia de gènere que és el que implica en la societat, igual que la jerarquia de classes que implica la societat. Jo penso que és el punt de vista per a no acabar fent el 8 de març i el 25 de novembre dues al·lusions i en la resta estan els homes sempre i parlant de coses de dones i a més en el nostre cas crec que d'aristòcrates, no? Que també me pareix molt trist. Molt bé, hi ha alguna qüestió més o algun comentari o alguna cosa més? Els que participareu en la jornada de l'altre dia vareu tindre l'oportunitat també de sentir el flash de i després el taller, però això és més de contingut. Anem a l'últim... Quan s'acaba? Quan és l'últim? Com anem de temps? Eva, seqüència un poc fins al final. Ja està. Ara, obert. Mira, avui s'acaba el tema 3, que queda per el tema de la resposta lliure, s'acaba avui. Sí. I després, la setmana que ve, dimarts pròxim, la resposta lliure i diumenge el tema 4. Entre diumenge i dimarts s'acaba el tema 4 i entre el diumenge següent i el 28, que és l'últim dia, s'acaba el tema 5, l'últim. I el dia 28 també s'acaba, però la tasca final és que és molt fàcil. És plantejar... Conta de què va. Val. És plantejar 2 o 3 activitats cadascú en el fòrum. Jo obriré un fòrum. Jo obriré un fòrum que serà per a compartir aquestes qüestions. És com fer un llibre per dir alguna cosa. És fer un treball compartit i de cooperació entre tots. I tot és perquè el que no pensa un cap pensa un altre. El que no pensa en Grècia pensa... Vull dir que tu, per exemple, Santi, que sí que has comentat un parell de vegades el tema de Grècia i tal, doncs molt interessant. Les teues qüestions, igual a molta gent que està impartint grec o de cultura clàssica i tal, ens serveix per a poder tindre... És per a compartir. Si tota la gent fem 2 o 3, jo ja no vaig a fer, que jo he fet ja les dels temes, però si fem són 35 persones, a 2 són 70, a 3 són 105 qüestions. I aquestes qüestions, com seria un fòrum que estaria obert, doncs de cop tenim han de ser de l'estil de les últimes, és a dir, de relació de Roma i l'actualitat, de com, això no, paregut a les qüestions de resposta lliure, no a les altres. Comparar, jo què sé, per exemple, el tema del Rubiales, el beso, per exemple, el beso del Rubiales, ¿tendría alguna relación con el tema de los besos forzados cuando llegaba a un invitado, el marido a la casa y besaba a la mujer? ¿Podría tener alguna relación? Digo una cosa así per pensar, ¿no? Una cosa actual. O el tema de, ja veurem aquest últim tema, ¿no? El tema de les violacions i tal, lo de llevava la minifalda, llevava una minifalda. Pot influir això en el fet que se li hagi violat o iba borratxa? Perquè això en Roma també existeix el tema de, és que és una actriz. Una actriz es un putón verbenero. Entonces, si se lo viola, se lo está buscando. Porque para eso una tabernera, oye, pues muchas taberneras hacían trabajos sexuales. Que claro, trabajando ahí con hombres y bebiendo vino, fins a quin punt això ha passat. Dic això per dir, però de la infància, de tots els temes, de qualsevol tema, fer alguna cosa, alguna notícia o alguna reflexió, com heu anat fent els temes i us vas dir, aneu pensant ja cosetes i ara és redactar 2 o 3 qüestions per persona i penjar-les al fòrum i ja està. Jo no vaig a corregir-les ni res. Vull dir, jo vaig a... No res, ja està. Se comparteixen i serà un treball compartit i de cop una persona que vulgui descarregar-se tindria ahí 100 qüestions per a plantejar coses en l'aula, que el que no pensa un cap ho pensa en 35. Això seria. I l'obriria, dimarts pròxim, obriria el fòrum de compartir.
No sé si se pot estendre un poquet més el curs, uns dies, o el 28 s'acaba rematant. No sé, jo sí que posaria com un dia, una data final, que això ajuda molt a comprendre un No, poc. els temes estan clavats. Avui s'acaba el 3. La setmana que ve s'acaba el 4 i la següent s'acaba el 5. El que podríem fer és, per exemple, novembre, que s'acaba dijous, el 28, doncs, i ser divendres o i ser diumenge per a fòrum, però que molta gent l'acabarà abans, que molta gent ja en teoria ho tindrà preparat. Quan tu digues, a mi m'és igual, quan tu digues, doncs donem uns dies per al fòrum, pues alguna persona acaba ahí rematat el 28 acaba les qüestions, però que això se planteja en un dia. Vale, doncs deixem, si vols, 3 dies després de l'últim dia del pla. Val, doncs mira, el 28 és si vols fer dimarts. teletertúlia i comentar alguna cosa. Fins al divendres, per exemple, fins al divendres a les 12 de la nit, i n'hi ha 3 dies per a la gent que hagi de pensar les qüestions molt al final perquè s'ha enroscat un poquet o el que siga. A mi me pareix bé. Ara que esteu ahí, teniu l'oportunitat de dir sí, no, me pareix poc, me pareix molt, me pareix no sé què, ¿vale? Jo sí que tinc interès de, a veure, la quantitat de continguts ha estat saturant, heu viscut bé el ritme, heu estat un poquet atafegats, m'heu odiat perquè és molt carregat o pensàveu, doncs està bé. Així se pot dur un poc. A mi sí que m'interessa molt el tema de... A mi sí que m'ha agradat el ritme, Eva. No sé si se me sent. Sí. Se te sent perfectament. Vale. Andrea, hola. Soc Andrea. Sí, hola. A mi m'ha agradat perquè el fet d'activar cada setmana un tema te fa no deixar-lo al final, sobretot, i que vagis assimilant a poc i que inclús fent en classe també el feedback, no? en l'alumnat, perquè de vegades els temes els estem tractant de manera transversal i ve superbé i de manera curiosa, no? He llegit que, i ho estàs ahí tractant també en classe, o sigui que a mi me sembla superbé perquè és molt dinàmic i n'hi ha prou material però que no se fa farragós. En el meu cas, no. Molt bé. De fet, és que, clar, és el que estava dient abans, Santi, com no ho estudiem en la carrera, ha sigut com un curs molt profitós. Bueno, està sent, que no l'he acabat encara, però molt profitós. Hola, bona vesprada. Hola. Soc Andrea Ferri. Hola, per favor, Andrea. Res, que com no parla ningú, jo m'anime, que volia donar-vos enhorabona a tota l'organització. Estic un poc congestionada, ho dic per si no se m'entén molt bé. I a Eva, perquè la veritat és que els materials que ha preparat són espectaculars i me sembla una aposta molt, molt valenta i molt revolucionària, perquè jo crec que sí que és veritat que estem acostumades a tractar en classe les típiques dones més famoses, més conegudes, no? Però sí que tratar la marginalitat o les persones que són de classe treballadora o de classe, plebeues o patrícies, patrícies no esclaves, tractar tot això també és molt important i sobretot visibilitzar un poc la violència que aquestes persones han patit també a l'imperi, no? L'imperi és tota la història de Roma i pense que és fonamental perquè estan en la base també d'Europa, que de vegades sempre se'ns oblida lo lleig, no? Però estan ahí. I ara que n'hi ha un moment de revolució i que sembla que la societat pren consciència de la importància també d'aquest 50% de la població entre el que jo em trobo, no? És interessant també que tots anem a una, no només que les dones la ciència, que també les dones, i si són esclaves, no passa res perquè ho són i ho han sigut. I no només en Roma, vull dir, quasi en tota la història, no? Fins al segle XVII. En fi, res, que això, que volia donar-vos l'enhorabona i xerrar un poc perquè me sabia mal que ningú xerrara. Pues moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrea. De fet, era un dels objectius. Per a mi, no, era un poc... A mi me posa molt nerviós això de la dona a la ciència, més que res perquè jo soc activista de les humanitats. I me posa molt nerviosa que justament les humanitats, el que haurien de moltes vegades, jo penso, és reclamar a més homes de les humanitats, en tot cas. És a dir, que la dona a la ciència, a mi això me posa molt nerviosa. Igual que les manetes i les violetes el dia 25 de novembre no puc això. I un poc el que pretendia justament era transcendir això i reflexionar és que no era la meitat de la població, és que era molta més. És que hi ha un llibre que també ho recomano molt, no té exactament relació amb les dones,
encara que sí, però que es diu 60 milions de romans, no? I està parlant de la majoria de la població, és que sempre estem centrats que perquè arrosseguem una tradició així aristocratitzant i androcèntrica, però hem de superar això, perquè és que si no n'hi ha manera, si no travessem això, no n'hi ha manera de passar pàgina i fer d'una altra manera. Jo penso que cal traure absolutament fora el tema de les dones com a... Hoy vamos a hablar de las mujeres. És que no, és que les dones estaven tots els dies. Igual que els esclaus, però si sostenia tot en els esclaus. Si no arriba a ser perquè eren esclavistes, Roma no hauria sigut el que era. Gràcies a les guerres, Roma va ser el que era. Perquè, o per culpa de les guerres, no? L'expressió de vegades. Però va ser això perquè els esclaus treballaven gratuïtament. I moltes vegades, no? Sents notícies que dius, ostres, n'hi ha molta gent que li agradaria molt tornar a això, no? I jo penso que la cultura clàssica la tenim per això, per a fer aquest tipus de reflexions. No, per a jo, per això, mai, en cultura clàssica jo no he pogut mai utilitzar un llibre de text en la vida, no puc en això, no puc en això, no puc. Perquè no li trobo trellat. O sigui, anem a parlar de la dona en 12 anys que se casava en una cosa, dices, de color, un flameum, color azafrán i tal i qual, i no parlem de la nit de no sé, que seria una bestialitat i una por que per això també prenien el coquetum para drogar-se un poc i se frotaven en el faquinus, clar, per un poc entonar-se, perquè igual per la nit era una violació. És que, clar, jo crec que cal un poc reflexionar i transcendir i perdre la por, perquè molta gent sí que m'ha comentat, és que claro, es que para eso hay que saber, pues comença a llegir i comença a parlar en classe, perquè després, i els xiquets espai, que això és el que més... Jo sempre ho dic, de les assignatures que jo he impartit, que ja veus que jo llatí i cultura clàssica, que molta gent diu, això no sirve para nada. El meu alumnat mai te dirà que la cultura clàssica no serveix per a res, al revés. El que pasa es que dirà, no, es que yo para lo que voy a estudiar no me sirve, porque yo voy a hacer psicología. No, a mí no me sirve porque yo voy a hacer... Però és molt interessant i és perquè parlem de coses actuals, de tots els temes actuals que van eixint, anem introduint-los. I notícies, i sí que es parlen, ara els projectes d'investigació van a fer, s'hem inventat que van a fer el TGB, el trabajo de final de bachillerato, el TGB. I han de buscar un tutor i tal, i són tot igual, temes que han de ser Roma, actualitat, comparació. Pues nada, yo puedo hablar de la moda, yo perfecto, pero ¿qué quieres buscar de la moda? Pues, ¿cómo las clases sociales y la moda? Pues perfecto, però sempre que n'hi hagi un pont, perquè si no, aquí li va interessar molt si el flameum era azafrà o si era de color verd, jo què sé. Si no... no sé, jo soc país d'escola, soc super aixina. Que jo parlo molt i després tota la gent se queda callada y me entra el conflicte de que xerre massa. Hola, pues voy a hablar yo ahora. Creo que he puesto la cámara, ¿no? Pues a mí lo que me... Hola, compañera. A mí lo que más me ha gustado es la relación que haces entre el pasado, porque al final el pasado está en los libros. Pues tú has buceado y nos has ayudado a nosotros a encontrarlo y ya está, lo tenemos aquí. Pero relacionar el pasado con el presente y que sean unos ejemplos tan claros y tan actuales y que no haya cambiado absolutamente nada, porque las mujeres, vale, podéis ser políticas, puede ser cualquier tipo de profesión, pero realmente el patriarcado sigue mandando, porque os seguimos clasificando en, pues aparece lo que dices de Isabel Vallejo, ¿no? Pues qué fea es. Solo porque escribe ya la juzgamos que es fea, escribe un libro, ¿no? No ha cambiado absolutamente nada. La boda, las bodas actuales siguen el mismo patrón de las bodas romanas. Lo que pasa es que lo desvirtuamos, o como somos libres y puedo decidir ir vestida de corto, de largo, de blanco, de no sé qué, pero tenéis metido en los genes que si eres pura vas de blanco y si no vas de champán. Entonces a mí lo que más me gusta es la relación con el presente y de que seguimos igual. Y los adolescentes vienen con todo dado y que se puede perder en un momento y que al lado, en el piso de abajo, está pasando lo que pasaba en Roma. Igual. Y además es que ni siquiera se cuestiona porque es así.
Y ya no digamos con la religión. O sea, todas las religiones os han puesto en un lugar apartado, secundario e invisible, ¿no? Entonces yo te lo agradezco por esa parte, por los Por eso ejemplos. ahora es interesante que si todo el mundo planteamos cuestiones, pues de repente aparecen, pues eso, 35 cabezas de personas de clásicas pensando temas que están relacionando, que eso es una maravilla. Porque tú a lo mejor te vas a hacer no sé qué y otro se va... Y de repente pues hay un montón de cuestiones que están en la misma línea de relacionar el mundo clásico con el actual, y eso es un montón, porque a lo mejor cosas que a ti no se te han ocurrido se le ocurren a otra. Y por eso la idea del fórum, ¿no? El poder compartir, porque los temas estos pretendían un poco, pues eso, ¿no? Despertar. También un poco el trascender el tema de la mujer idealizada, ¿no? Del tema de que todas las mujeres en Roma eran matronas idealizadas, que eso es mentira. Entonces, una vez trascendido eso y conociendo un poco más la realidad de las mujeres, pues ya poder pensar, pues eso, cuestiones. Y en esa línea es la tarea final. Por eso es interesante que todo el mundo, pues 2 o 3 cuestiones compartamos y ya hay un montoncete para luego llevar a las clases. Una pregunta, per exemple, tu recordes, ja sé que és molt de recordar, alguna o algunes preguntes, estes no valdran, del curs passat, a veure? Alguna que poguera inspirar-nos a veure? Perquè, clar, no són preguntes en pla que jo pregunte per a que tu me contestes i ja te solucionen la pregunta, la contestació, no? Són preguntes per a l'alumnat. Són preguntes que l'auditori és l'alumnat. Són preguntes per a preparar alguna de l'any passat, Eva? Recordes alguna de l'any passat, aixina que te va sorprendre? Sí que n'hi havia algunes que eren molt xules. Sí? I si no voleu recordes posar algun exemple Sí, en el posa algun fòrum, exemple. començar per un parell de qüestions que posava la gent del curs passat. Voleu que fas això? Sí. Val, però que són paregudes a les que estan plantejades. ¿Alguna persona no ha pensat alguna? Santi, ¿tú no tenías pensado una que era políticamente incorrecta, que això mola molt? Sí, jo me vaig preguntar el tema del vi i estava pensant en relacionar-ho també una miqueta, jo m'ho porto sempre a Grècia, que és el tema una miqueta que conec més, i el tema del vi i la beguda, no? En Grècia, sobretot, i en Roma, pues, com estava la mirada que tenien els homes cap a les dones que veien soles, no borratxes, i pues, m'ha recordat coses de l'actualitat, suposo. Tinc alguna cosa esbossat, però encara no ho tinc. Igual planteja alguna espècie de situació d'aprenentatge en això. També se podria fer, no? O què? Clar, és que és lliure, és que a tu com a profe t'avellisca i que vaig en el teu estil. No és una pregunta tipus, és el que a tu te servisca en la teua aula. Per exemple, el tema de la beguda. Per als homes, beure ha sigut durant molt de temps un eximent d'un judici. No és que el pobre iba bebido. Ell no és així. Quan hi ha violència i tal, violència contra les dones, moltes vegades és que él no es así, ¿eh? Él lo que pasa es que había bebido y perdió el oremus, que ahora ya no, en teoría, no es causa, pero durante molt de temps es que el pobre había bebido y cuando bebe él pierde el control, pero él no es así, no es violento, solo cuando bebe. Y la dona, es claro, es que la violaron, es que iba borracha, es que a quien se le ocurre por la calle ir borracha perdida, pues claro, al final la engancharon y la violaron. És a dir, el mateix element que és l'alcohol, quan l'ha begut una dona, claro, es que se lo estaba buscando, y quan l'ha begut un home era pobrecito, él no es así, pero cuando bebe pierde la cabeza. Per exemple, el tema de l'alcohol és que ja és gènere, o sigui, ja està marcat per gènere. Les dones i els homes és diferent el tema de l'alcohol. La mujer borratxa acaba bevent en casa, perquè l'estigma de la dona borratxa és molt gran. I els borratxos, si vas pel carrer, a la gent que està vivint per ahí pel carrer, veuràs a molts homes homeless que veus que són alcohòlics i a molt poquetes dones. Perquè moltes vegades les dones beuen a casa o beuen amagades o... És que això, el tema de l'alcohol, per exemple, és que tot canvia segons el gènere. Tot tampoc, però moltes coses segons el gènere sí. L'alcohol fonamental, les drogues, també. Bueno. Hola, soy Lorena.
Ui, és que crec que n'hi ha dos... De vegades, quan tens dos micros... Una de las cosas que trabajo Ahora. en clase es en la mitología. Aprovechar la mitología y ver, por ejemplo, lo que estabas diciendo, ¿no? Diciendo lo del ideal de la mujer y cómo no se escapan ni las diosas. Y entonces vemos, ¿no? A Hera, ¿no? La mujer que va, ¿no? Siempre celosa. Por ejemplo, a la femme fatale que sería Medea, por ejemplo, o Helena, como es ella la responsable, ¿no? De que se supone que la han raptado. O, bueno, la culpa siempre hacia la mujer, o sea, lo que es la cultura de la violación, como le llaman rapto, cuando no es rapto, sino que es violación y, ¿no? Y también lo veo mucho en el arte. Entonces, coger y, por ejemplo, relacionar toda la mitología en el arte, y hay un libro muy bueno que es ni sumisas ni musas, y de ahí cogemos, que me parece que es genial el libro y está muy bien explicado, y sobre todo eso, aprovechar la mitología y estos mitos para ver también esa cómo se encasilla la mujer, ¿no? en esos roles, por ejemplo. Eso es estupendo, claro. Y también plantear, por añadir cosas, ¿no? Por ejemplo, plantearte mitos que no se suelen contar. El mito de Taquita Muta nos ha vuelto del revés. Yo cuando me enteré de ese mito me volví loca. Digo, el de Taquita Muta es tremendo, el tema del silencio de la mujer o esto de Penélope. Que hay muchas cosas ahí por los temas que se quedan, que yo habría hecho miles de preguntas, ¿no? Pero lo que pasa es que solamente quería poner una para no agobiaros. Pero, por ejemplo, el mito de Tácita Muta, ese no se cuenta normalmente. Los lares, los dioses lares de Roma, son hijos de una violación de Mercurio. Ostras, ese mito, ¿por qué no se cuenta más? El mito del silencio de la mujer, pues no, de la Naya de Lara, ¿no? Ese es un mito que está muy bien. Pues también a veces simplemente cambiar de mito. Se me ocurre, en vez de pues el mito de, pues no sé qué, pues los típicos, pues, como es el de Dafne y Apolo, que está muy bien también porque también es una persecución, ¿no? Pero pues hacer mitos nuevos, o sea, coger mitos que no se suelen contar, que a lo mejor aparecen en los temas. Hay muchas cosas en los temas que se han quedado sin preguntas, porque no había más que una, había que elegir una. Entonces, de los temas también se pueden sacar preguntas que han quedado sin cuestionarse, porque había que elegir una y ya está. Pero, claro, de mitos se puede hacer, madre mía, de mitos barbaridades. Barbaridades, lo que tú has dicho. El libro ese de Ni musas ni sumisas se lo acabo de prestar yo a una alumna, porque para su TFB, como quiere hablar del arte y tal, pues le dijo, pues se lo pasé y dije, mírate este libro que te va a gustar y tal, y después, y para Navidades tiene que prepararse un poco el tema de la mujer como modelo, ¿no? Como ha sido la mujer modelo. Hay estatuas que son tremendas. O sea, el rapto de las Sabinas, en el rapto de las... hay mucho, pero muy pocos, muchas veces se hacía por el estudio de los cuerpos, ¿no? Sobre todo en el barroco, hay los cuerpos que se ven, ¿no? Todo el tema de pues los nervios, los músculos, pero que se han representado muchos cuadros de mujeres que se supone que están recién violadas, están tan tranquilas y están incluso bellas, pues todo eso también es muy interesante. Elegir un cuadro chulo y poner, si esta mujer acaba de ser violada o va a suicidarse y tal y cual, ¿cómo puede ser que tenga esa actitud tan seductora? No creo yo que una mujer... O las bodas infantiles, bueno, ese sí que hay una pregunta, creo, de las bodas infantiles. No sé, hay un montón, es que hay tantas. Es que además cada cual os pegará por una cosa. ¿Sabes? A quien le gusta la mitología, por ejemplo, a ti, Lorena, pues a ti pues te irás a hacer la mitología. A quien le guste más la política, pues irá a hacer la política. Lo de la cultura de la violación es tremendo. O sea, es que ¿quién va a trabajar mejor que la gente de clásicas en la cultura de la violación? Si estamos hablando del origen de los patriarcados, bueno, de los patriarcados clásicos. Es que es tan tremenda en la cultura de la violación el tema de que una mujer puede ser violable o agredida. Eso viene, a ver, luego el judío cristiano hay que dejarlo de... O sea, que el judío cristiano también, déjate. Pero bueno, al menos los nuestros da pie sobrado para hablar de la cultura de la violación. Porque sabemos el origen de todo. Y el binarismo... Y ahora veréis, con el tema de la homosexualidad también hay un montón de preguntas que hacerse. Muchos, es casi todo.
Si a alguien se le ocurren más temas, a mí, Lorena, la mitología me parece maravillosa, maravillosa para trabajarla, pero es que da... Y no es anacrónico, porque una cosa es que utilicemos el mito para ver la cultura de entonces, pero una violación siempre es una violación. Es decir, a una mujer que la estén violando, aunque fuera en Roma, no le puede gustar porque es algo desagradable, porque es un abuso de poder. Entonces, no podemos pensar que las romanas, no es anacrónico hablar de violación en Roma. Lo que sí que sería anacrónico sería decir que era muy bestia. Pues bueno, pues sí, eran como ahora, ¿no? Pero que no hace falta caer en anacronismos ni en el presentismo para hacer el análisis de los mitos. Uy, se ha ido Xavi. No sé si os ocurren así más cosillas, seguro, ¿no? ¿O qué? ¿Y a tú, Xavi, se te ocurre alguna cosa así nada? A mi se m'ocorren moltes totes políticament incorrectes sempre, que jo crec que és el que connecta... Però que la llei està de la nostra part, que podem... Que, sí, que se pot no. fer després... Me referís que l'alumnat jo crec que... clar, jo no sé, jo tinc l'experiència de quan jo estudiava, no? L'alumnat pensa que la vida va per una part i les assignatures i els profes i el que donen va per una altra i no tenen res que veure. I sí que tenen res que veure, el que passa que de vegades, no parle de vosaltres, el professorat en general o no ho fem veure o jo que sé què, no? Entonces, este es un tema que sí que clar que té que veure, ahí estan les xifres, ahí estan els telediaris, ahí estan les dones maltractades com a escenografia major, però dins de la quotidianitat, en la intrahistòria, és on ens identifiquem en aquests ja no micromasclismes, no? Sinó en aquestes coses que han quedat en la societat, ja no parlen de violacions, que això és el màxim, no? de la brutalitat, sinó el tracte un poc. Jo m'estava llegint un llibre dels anys que tracta la dona dels anys 50-60 en Estats Units i era d'una científica i la científica, clar, no se la prenien en sèrio. Quan entrava ahí li donaven fotocòpies per fer fotocòpies, quan se va quedar embarassada i no estava casada la varen tirar del treball i era una científica de primer ordre. I fa 60 anys, vull dir, en Estats Units. No me vull pensar què passa en països que encara ni han començat el nivell de, jo què sé, d'industrialització, que no sé si és per a millor o pitjor, no? Aleshores, són preguntes un poc... jo faria preguntes un poc que no anirien, que podeu fer el que vulgueu, no anirien sobre coses molt espectaculars de menyspreu de la dona, sinó xicotetes actituds en casa. Per exemple, n'hi ha molts que són xic i xica. Són dos germans i es tracta igual al xic o a la xica quan van eixir per la nit. No tornes a soles tu, no tornes a soles ella i ell. A l'hora de donar diners, de vestir, de l'expectativa que tinc per a que estudi el meu fill o la meva filla, en quins treballs pensa ton pare i ta mare que aniries bé i potser descobrís en ells que dins de les quatre parets de casa, clar, tot això que estem parlant està vivenciant. Jo faria preguntes sobre què identifiques tu en ta casa que són coses o que s'han heredat de tot això que estem veient o és de tuís, d'un tracte absolutament diferent i discriminatori, no? Faria preguntes d'això. El tema dels estudis en Roma, com la dona a partir dels 12 anys ja se dedicava a aprendre a ser una bona mare i una bona esposa, no? Això, si continua, per exemple, això de que el dia de la mujer, el dia més important de la mujer és la boda. ¿De verdad? Que el dia de la mujer todavía... Això, el capitalisme treu molts diners. Per exemple, els trajes de boda costen una barbaritat de diners. Igual costen 20.000 euros o jo què sé què. Burraes que se cobren perquè continua, perquè és la imatge del dia més important d'una dona, però el dia més important de l'home és quan nomenen director de no sé què. Això continua sent. Com que el dia més important d'una dona és el dia de la boda? Pel·lícules americanes n'hi ha cabassades en què la finalitat és que les dones han de casar i tindre un nòvio, doncs agafar aquest tipus de pel·lícula i comparar en l'educació en Roma, on la dona, la xiqueta, havia d'aprendre a ser una bona matrona i una uxor excel·lent. El silenci de les dones, no?
La dona ha de saber quan s'ha de callar i quan ha de parlar. I quan ha de parlar ha de saber què ha de dir. Això és molt difícil. Això, en el fons, és una violència. Com que jo he de saber naturalment quan he d'estar callada i quan he de parlar i què he de dir quan parle? Això és molt complicadíssim. Pues això és el que se pretén moltes vegades de les dones, que siguin una cosa bonica, que parle. Per això, quan en Roma una dona sabia un poquet i tal, lluïa, però si se passava ja no lluïa, ja era una pedant. I això estava mal vist. Clar, és que si pretenen des de fora que tu sàpies, això continua moltes vegades passant. A mi, quan a la Yolanda Díaz li van fer en un diari que iba mucho a la peluquería, perdona, ¿y a ti qué te importa si esa mujer va a la peluquería o se rapa la cabeza? Cuando arribaren a, que es madre, cuando el tema de donar el pit, però per què no se pot donar el pit en un lloc? Perquè és una manera de marginar, perquè els homes no han de donar el pit. Tot aquest tipus, és que tot això se pot parlar de Roma. Tot això. Sí, lo que dices... Es que estamos conectados aquí los dos. Lo que dice Xavi, sí, yo también lo trato en clase y, claro, creo que hay que ir de menos a más, ¿no? Y hablar un poco antes de todos estos estereotipos de género y los roles de género y lo que estás diciendo tú, y a partir de ahí, pues ir viendo las otras violencias hacia las mujeres. Pero, claro, ir siempre de menos a más, y eso es lo que algunas veces ellos, ¿no?, agradecen, porque les dan muchas charlas, pero cosas así muy concretas o hay que verlo. Hoy concretamente me estaban comentando de películas que veían y que ellos ya detectaban, y entonces pues es genial porque, oye, lo tratas en clase y luego te van diciendo, porque claro, la tele, el cine es un elemento socializador muy potente. Entonces, claro, te están diciendo películas que hoy, en el siglo XXI, y sabiendo lo que sabemos, pues aún, pues, ¿no? Todos estos estereotipos de género, pues los van otra vez, continuamos, ¿no?, con esos estereotipos en películas que se han hecho hace nada. Y sobre todo, dirigidas sobre todo a adolescentes. Claro. Culpa mía, me nombraban y eran libros, trilogías que se leían y claro, pues si eso no lo tratas en clase y un día le dan una charla al año, pues se les queda algo muy general, pero claro, yo creo que hay que tratarlo más en concreto. Y creo que nuestra asignatura, y bueno, en cultura clásica, madre mía, si es que se puede tratar, bueno, yo lo hago en latín porque no tengo cultura clásica, pero bueno, da igual, latín, griego, lo que sea, hay que aprovechar. O sea que... Pues es que además es obligación legal, si es que si nos leemos... ¡Ay, madre! Que es una obligación, es que es obligatorio, no es salir del temario, es que forma parte del temario, es que tiene... De hecho, yo lo estaba comentando con Germán este fin de semana en las jornadas. De los objetivos de latín, bueno, de griego no lo he mirado, la verdad, porque yo soy de latín, pero será lo mismo. De los cuatro saberes básicos, 2 están referidos a la herencia romana, o a la herencia griega, me imagino, pero bueno, yo de griego no puedo hablar, pero seguramente también a la herencia romana, y lo otro a reflexionar sobre qué actitudes y de mundo clásico y tal hemos heredado. Es decir, es que 2 de los cuales, y 2 son lingüísticos. O sea, 2 lingüísticos y 2 no lingüísticos. Yo entiendo que para la gente de filología es muy tentador y muy goloso pasarnos todo el santo año hablando de lengua, pero es que entonces no cumplimos el temario. Eso es lo que es. Otra cosa es que nos engolosine porque nos gusta mucho la sintaxis o nos engolosina porque nos gusta mucho hablar de etimologías, pero que hay una parte del temario que hay que tratarla. No podemos hablar de la familia romana y quedarnos tan anchos sin nombrar el papel del paterfamilias. El paterfamilias tenía poder absoluto sobre todos los miembros de la familia, que incluía esclavos, derecho de vida y muerte, para vender y comprarlos y de todo. Sobre la mujer, eso lo contaba este fin de semana, que no sé con quién lo estaba hablando, que si a la mujer la pillaban con un esclavo, eso se lo contaba a mis alumnos. Digo, si la mujer la pillan con un esclavo buenorro, que está ahí tracatrás, al esclavo lo queman vivo y a ella la matan. O sea, es que eso no... Y sin embargo, el varón se podía ir con quien le diera la gana, tenía derecho. Y la mujer lo mismo, tenía que estar pendiente, pero no podía estar particularmente celosa, porque igual iba un guantazo, se divorciaban. Entonces, la familia romana no se puede pasar así por encima sin explicar. Bueno, creo yo no entendería eso si no, porque... Y eso es lo que les gusta mucho, mucho.
el darse cuenta de... Y luego si surge un debate, pues surge un debate, pues vamos más lentos. Bueno, una cosa es el segundo de bachillerato que van al selectivo, pero anda que no, anda que... Pues a mí me ha llegado alumnado a segundo de bachillerato que no sabía latín y han aprobado, luego aprueban. Si es que el selectivo tampoco es, yo qué sé, el selectivo tampoco es para tanto. Luego, no sé, yo es que no tengo nada de obsesión con que salgan todo 10. Yo, a mí, la prueba de la PAU no me mide como profesora. Ni tengo que llegar ahí a una sala de profesores a poner, no sé, a mí me da igual. A mí me suelen aprobar y bastantes con buena nota. Y ya está. Y no hay, yo no entiendo eso, porque a un profesor o a una profesora no lo mide una prueba que es absurda. Es como si a un buen profesor creyéramos que lo mide una oposición. Es que si hemos pasado a la oposición sabemos que no exactamente, que si tiene, no sé, a veces incluso les ha tocado un fragmento que habían traducido en clase y gente que decías, madre mía, este me ha sacado una nota acá porque se acordaba, lo habíamos traducido en clase, porque el selectivo no es por nada, pero el selectivo de la pauda. Entonces, vale, en segundo de bachillerato puede estar un poco más asfixiado, pero es que ahí hay que dar literatura. Yo en literatura me harto dar literatura en segundo de bachillerato y me encanta y les gusta, pero ¿cómo van a acabar sin haber dado bien la literatura? Entonces, no le veo yo sentido a, no sé, eso tiene un debate. A mí este debate me gusta mucho. Yo es que soy súper activista de las humanidades. Yo me vuelvo loca. Una cosa. Dime. Jo vaig dir un poc de, no sé, per a no allargar-lo molt, i fent una recapitulació per ser una hora un poquet més. Vale, queden 5 minuts per a una hora. Vale, és absolutament senzill i fàcil la proposta d'Eva de final de curset, no? Jo crec que això s'entén, una qüestió engrescadora, quasi que provocadora, que enllaça el present en el passat i al revés, no? I jo què sé, jo crec que ha quedat també clar el que és el... De totes formes, sí que m'agradaria enviar un avís. N'hi ha 2 o 3 persones, no recorde, que tenien avui la terrible reunió, dic terrible perquè sona terrible, de la coordinació de la BAU en Alacant, que és esta vesprada. I estic enregistrant la sessió per a passar la gravació a aquestes persones, no? De totes formes, si tenen algun dubte, pues que ja te pregunten, val? No sé, voleu alguna cosa, teniu algun dubte sobre els plaços, el tema que s'ha obert, quan se tanca, o donem per finalitzada esta sessió i esta telesessió última, repetisc, última, presencial en temps, així a tots al mateix temps i totes. Jo ho deixaria, així, si no teniu cap pregunta, per tal de no allargar i abundar en el mateix tema sempre. Què vos sembla? Ho deixem ja? Eva, tu vols dir alguna cosa més? Sí, bueno, és que tanquem el tema de la planificació, és molt fàcil. Avui acaba el 3, setmana que ve acaba el 4, la setmana següent acaba el 5 i després n'hi haurà 3 dies d'estirar el curs per a la gent que no hagi fet en el fòrum les 2 o 3 qüestions que s'han de fer, fer-les i ja està. Vale. O sigui, l'últim dia seria el 20 llargs de novembre, no? El 28 per al curs, per als temes. Els temes s'acaben el dia 28, que és l'últim dia del curs. I ese seria l'últim dia. Val? I va per setmanes, se va tancant dimarts. Se tanca el dimarts. El 28 de novembre s'hauria d'entregar, diguem, totes les tasques. El 28 és dimarts, ¿vale? El 28 és dimarts. Vale, i s'haurien de tindre entregades totes les tasques, diguem, del curset, no? Clar, i seria perfecte que també la gent haguera lliurat en el fòrum, però per si, jo què sé, n'hi ha avaluacions, no sé què, doncs 3 dies més per a redactar 3 qüestions, 2 o 3 qüestions. Intenteu redactar-les de forma que s'entenga claríssimament què és el que això plantegeu a l'alumnat i així tenim 30 o 40 idees o 50 per a, no sé, per a veure... No, 70 o 105. 70 o 105. Si són 30 i fem quants? 3 o 4 cadascú? Són 35 i tota la gent està fent les coses perquè no ha fallat, jo crec que no ha fallat de moment ningú. Si acabem els 35, que és el que molaria, 35 per 2, 70 qüestions. I per 3, 105. Mira si n'hi ha ahí animal de material, que igual una qüestió a mi m'agrada la idea i després jo la faig a la meua, perquè no és per a fer un llibre, és senzillament per a agafar idees i ja està. És fer compartir i ja està. Ok. Doncs molt bé. Doncs com jo crec que ha quedat clar, si voleu,
Donem per tancada esta sessió, no, Eva? Jo sí, jo si alguna persona vol dir alguna cosa més, ja està. Si voleu dir alguna cosa, digueu-lo ara o calleu per a sempre. Podeu dir-lo en el foro també, escrivint, no cal que sigui ara de viva veu, però bueno, ja que estem així, no sé. Vale. Lorena, diu. Sí, perdón. ¿Las presentaciones vamos a tener acceso siempre a ellas o...? Porque pues sí que... es un enlace que yo eso no sé muy bien cómo funciona, pero la cosa es que yo si hago modificaciones y tenéis el enlace, lo que no podéis hacer es modificarlo, sí, pero sí. acceder a eso sí. Vale, porque que si no tenéis el enlace, claro, yo sí, yo el material, yo lo que quiero es compartir. L'enllaç del curs l'he deixat per a diversos mesos, perquè de vegades te diuen i quan s'ha de borrar de l'aules? I diu, ja, als 15 dies, mai, eternament, i jo he dit que van estar, no sé, hasta després de Nadal, per si voleu ahí consultar-lo, ¿no? Y lo bueno que tiene es que ese enlace, si yo hago alguna modificación, eso se modifica. El enlace se accede y estará modificado. O sea que es tener los enlaces y ya está. Lo que no se puede es modificarlo vosotros, pero utilizarlo sí. Y yo que se utilice estupendo, claro. Si la idea es esa. Vale. La idea era que, a ver, el objetivo, ya con esto si queréis, mi objetivo final era, yo os paso el material, pero a cambio os lo leéis y se trabaja un poco. Y ya está. Un poco era esa la idea, decir, vale, estupendo compartir el material, pero sabiendo que la gente se lo está leyendo y lo está trabajando. Y ya está. Ese sería un poco el objetivo de, como vale, pues el material lo compartimos, pero sabiendo que, pues, que se está trabajando y que se está interiorizando, porque la idea un poco es interiorizarlo para cambiar la perspectiva en el aula. Entonces, digamos, ese es el objetivo último del curso. Cambiar la perspectiva y cambiar la forma de trabajar el tema de las mujeres en el aula. Ya está. Si eso lo conseguimos, pues maravilla. Claro. Muy bien, molt bé. Vaig a tancar la reunió ja. Això queda tancat. Per favor, aneu així perquè a mi se me queda un registre de totes les que esteu ahí, de tots els que esteu, i així jo faig una captura de pantalla, descarregue, pare la gravació i m'aclarís jo en el Teams, que és un amic que no el tinc massa clar i de vegades me gasta males xuades. Vale? Vos sembla bé? Sí? Bueno, pues un plaer haver coincidit així, encara que siga telecoincidit en totes vosaltres. Molt bona vesprada, ja es veurem. Adeu, Sergi Vicent, Feliz Real, Maria Gabriela i tots. Gràcies, adeu. Un besot. Vinga, adeu. Aneu així. Adeu, Andrea. Gràcies, Eva. Adeu. Adeu, Borja. Adeu. Adeu, adeu, María del Carmen Gómez, Marsauri, Patricia de la López, Antonio Martí, Alexandra Puchol, Borja Antón, Inmaculada Sellesors, María Elena Caballero, Sergi Vicent Oliver, Xavi Carques, que te veig ahí la calva, te ves la calva, Xavi. Ai, mare. Molt bé. Bueno, Eva, tu també te'n pots anar. Va, no sabia dir, jo que sé, com jo era la que m'has dit que m'havia fet no sé quina moguda a mi, tinc així la descàrrega. Crec que sí que ha quedat clar, no? Un poc el tema de què s'ha de fer i tot, jo penso que sí que ha quedat clar. Home, jo crec que sí, per favor. Jo també. Més que clar, m'ha quedat clar a mi, res, és una pregunta que no té... Tu t'has llegit este mes? Com? Jo vaig a fer-la també, jo vaig a fer 5 o 6. Molt bé, perquè jo sé que mola que participem. Va, jo buscaré del curs passat un parell de qüestions per ahí. O les un momentet i ja està. Molt bé. Bueno, Eva, un bes. Adéu. Un bes molt gran. Adéu. Ciao, ciao.